senyoreta, sangria, per favor. Turista, no ho trobes una mica repetitiu agafar cada dia el bus turístic? Vull dir, per fer sempre la mateixa ruta? No, perquè a mi soc turista. Amb aquests envasos tan petits, sangria que va very quickly. Turista, ràpid, vine! Hem d'ajudar la gabineta! Turista, però on vas? Turista! 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240. Merda! Em falten 10 euros! Ramona! Jo! Vull que em diguis immediatament qui m'ha pispat 10 euros del fons comú! Oh! Què portes aquí? El sopar? No, és que anàvem amb el bus turístic i llavors hem atropellat aquesta gavina. Vull dir, no nosaltres, esclar, sinó el bus turístic. Ai, pobra! I no sé per què, però de sobte sento un desig de cuidar-la totalment irracional. Crec que té gana. Excuse me, tu veure passar per aquí, Rabbit from Seville? Primer una gavina, ara un conill. Doncs no sé com preteneu mantenir aquesta fauna. Si encara fossin espècies protegides... Oh, Ramona, tu no worry, que no recordar que mi ser milionari... Ei, turista! Turista! Que em podries llançar un bitllet d'aquests, sisplau? És que les nits passo molt de fred i així em podria tapar. Gavineta! Gavineta! Espera! Gavineta! Rabbit from Seville, que poder has vist passar per aquí una cabina? Gràcies. Gavineta! Oh, jo, tu veure passar per aquí, Rabbit from Seville? Em sap greu, turista. T'has de deixar. Gavineta!
Gavineta! Gavineta! Oh, jo, sort que m'hi trobaio, perquè tenia cosa molt important a anunciar. Rabbit amb mi, casar la setmana vinent! Gavineta! Gavineta, ets aquí. Jo et cuidaré. Jo et cuidaré. Sí, jo et cuidaré. Menja, menja. Trobo que no hauries de protegir tant aquesta gavina. S'està fent enorme. Fill, que potser has vist la mare per aquí. Ja saps que quan fa estona que no la veig, m'agafa com una melancolia insuportable. S'ha menjat el teu pare! Segurament és que necessitava una mica de... vull dir, de proteïna per recuperar-se. Doncs mira, ja em sembla bé. Els pares són els responsables d'aquesta societat heteropatriarcal i sexista. Si jo pogués, faria el mateix. Vull dir, no sé si menjaria el meu pare, però almenys el mastegaria molt fort. Gavineta, espera. Espera. No, Gavineta. Molt vermell. No hauries de prendre tant al sol. Podries patir un procés oncològic molt, molt desagradable, sobretot pels que estem al teu voltant. Oh, no sé sol. És que el Rabbit from Seville, com a prova del seu amor, regalar-me aquest mega tetra brick. Cerveza beer, cerveza beer, amigo. Cerveza beer, cerveza beer, amigo. Ei, tios, que jo també vull mirar, joder! Gavineta! Gavineta! Ràpid, tu posar el meu mega tetra brick, tenir propulsió a reacció. Estranyíssim. Vull dir, la mama s'havia convertit en una gavina i jo la portava a casa per cuidar-la i el turista s'havia enamorat d'un conill i la Ramona, vull dir, vivia al pot del fons comú i Cuc!